Molt bon dia. Benvinguts a tots i a totes a aquest marc incomparable com és l'estadi del Camp Nou. Avui estem aquí per celebrar l'acte d'ampliació i renovació de l'aliança entre el Futbol Club Barcelona i l'UNICEF. Vull en primer lloc agrair l'assistència a tots vosaltres, el president Josep Maria Bartomeu, membres de la Junta Directiva del Barça, els representants de l'UNICEF, avui amb el seu director executiu al capdavant, el senyor Anthony Lake. Mr. Lake, welcome to FC Barcelona and congratulations for the intense work UNICEF has been doing in the last 10 years in collaboration with our club. I no vull deixar de parlar d'aquests nens i agrair la presència als joves de l'escola del SEIP SEAT. Són uns 50 nens del curs de 5è que avui estan aquí com a representants de la infància i és que els nens tenen molt a dir avui en aquest acte. I és que, de fet, els drets de la infància és la raó de ser d'aquesta aliança entre el Barça i l'UNICEF, una aliança que, a més, aquest any 2016 celebrem el seu desè aniversari. Aquest proper mes de setembre es compliran 10 anys d'aquell acord de col·laboració pioner que va revolucionar el món del patrocini. Des d'aleshores, Barça i UNICEF han treballat damunt del terreny, per tant, de lluitar pels drets dels infants i, sobretot, perquè tots tinguin una educació digna. Doncs bé, després d'aquesta feina damunt del terreny, d'aquests 10 anys, el Barça i l'UNICEF amplien la seva aliança. Per tant, comencem l'acte escoltant en primer lloc el vicepresident primer del Futbol Club Barcelona, el senyor Jordi Cardoner. Bon dia. Mr. Lake, good morning. Thanks to be here with us today. Molt bon dia, senyor Lake, per estar aquí. Bé, avui és un dia important. Avui és un dia important pel nostre club, aquest 25 de febril 2016. I és un dia important perquè celebrem els 10 anys d'aliança amb UNICEF, uns 10 anys d'aliança de sensibilitat social, i volem sobretot agrair a UNICEF que ens heu donat a conèixer, ens heu acompanyat i us hem pogut acompanyar en aquesta trajectòria que, de fet, ens facilita aquest camí, com diu el nostre eslògan, de més que un club. Doncs, en primer lloc, gràcies. 10 anys d'aliança on s'han palpat sensibilitats socials vinculades al món de la infància, on hem pogut treballar per als nens vulnerables, per l'exclusió, per evitar l'exclusió social en zones com Swazilàndia, Malawi i Angola, on enguany actualment també ho estem fent a Ghana, a Brasil, a Sud-àfrica i a Xina. I avui és un dia important perquè volem refermar el contracte, l'aliança, volem, si més no, ampliar-la fins al 2020 per seguir caminar junts. I ho fem no solament amb qüestions qualitatives com les que hem citat, amb la nostra metodologia, amb Barça Kids i Futbol Net, amb els valors per endavant i treballant amb l'il·lusió, amb la màgia que comporta el ser portadors de Futbol Club Barcelona, i ho fem també dotant un pressupost, incrementant el pressupost que teníem fins als 2 milions d'euros garantits. Un pressupost que l'any passat, gràcies a un projecte One in Eleven, vàrem poder portar una mica més enllà, un projecte de sensibilitat social, però un projecte que a través d'una subhasta en el món de l'art vàrem aconseguir incrementar amb 3,2 milions d'euros aquella aportació d'un milió i mig. Per tant, vàrem fer realitat també, i es poden fer realitat, projectes socials a Bangladesh, a Indonèsia i al Nepal. Valors, però acompanyats sempre de la il·lusió que representa el portar el Barça arreu del món i fer-ho de la vostra mà. Per tant, moltes gràcies. El Futbol Club Barcelona, en definitiva, a través de la seva fundació i en nom dels patrons de la fundació, vull agrair i expressar el màxim respecte i agraïment a UNICEF en aquest espai inigualable que és el Camp Nou. I en aquest espai, i amb el nostre crit de més que un club, volem, sens dubte, ser el club dels nens, el club de tots els nens del món. Moltíssimes gràcies.
Gràcies, senyor Cardoner. Un milió de nens. Aquesta és la xifra dels infants que s'han beneficiat dels projectes en els quals treballa el Barça i l'UNICEF des de fa 10 anys. Estem parlant de projectes tangibles. Estem parlant que a dia d'avui, a hores d'ara, de fet, a Ghana, al Brasil, a la Xina o a Sud-àfrica, hi ha nens que estan rebent una millor educació gràcies a aquest acord únic entre el Futbol Club Barcelona i l'UNICEF. Per comprovar la feina que es fa en aquests projectes, podré veure el proper vídeo. Des de fa 10 anys, la Fundació Futbol Club Barcelona dona suport als programes d'UNICEF. Muchas gracias a todos los niños y niñas que participan en los programas de UNICEF y el Fútbol Club Barcelona. 我感谢友好教育是因为它最值得我感谢的是它给我带来了知识和快乐。 感谢巴塞罗那足球俱乐部的叔叔阿姨们，感谢联合国儿童基金会，感谢他们为我们建设了这么好的儿童友好家园。 Debemos dar a los niños y niñas la oportunidad de poder jugar. Cuando los niños ganan, el mundo gana. Lo que más gostei fue el juego de bola maluca. Lo que más aprendí fue a ter concentración. Ficar de olho na bola, prestar atenção onde é que ela vai quicar. O projeto está sendo um sucesso e porque ele é muito bom para pessoas que têm algum tipo de deficiência. A aliança do Futebol Clube Barcelona e UNICEF transmite valores através do deporte e do fogo. Because it helps leaders to know what they are supposed to do. Some of them, they don't know how to talk in public, so it will help them to make good speech. Because during the training, I have fun and I learned a lot, and I want my juniors who are coming to also experience what I have. Teşekkürler UNICEF, Barcelona Futbol Kulübü'nün etkisini bütün dünyayla paylaştığınız için. Juntos para hacer realidad millones de sueños. Gracias Fundación Fútbol Club Barcelona y UNICEF. Com educar a través del joc, com educar a través de l'esport, són dos idiomes que els petits entenen a la perfecció i que els gaudeixen com infants que són. Precisament ara volem escoltar la veu d'aquests petits. Abans ho dèiem, aquí tenim els alumnes de cinquè de l'escola SEAT de Barcelona. Ells han estat reflexionant al voltant dels drets dels infants, aquells infants que no tenen la mateixa sort que ells, i amb quatre d'ells volem escoltar les seves reflexions. Per tant, demano que m'acompanyin aquí davant. Madeline Mende. Join us, Madeline Méndez, Paul Francas, Julen Ruiz, and Danae San Romà. We'll listen first of all, Madeline. We know that all boys and girls have our rights, the rights of children, and we'd like to make our dreams come true all over the place, all over the world. We'd like all children in the world have the right to education. And so that this is possible, we need people that teach us areas where to learn. We would also like all children to have the right to play. And for this, we need materials and places where to play, particularly in schools. Thank you, Madeline. Paul. To be able to convey these messages about the rights and values, we start from our own example without fears and with full awareness and confidence in ourselves so that we can take our message to all the children in the world and also to you. The world and even to you. Julen. Vamos a escuchar. We would like to tell you
that your health is important so that everyone to understand that all children must be included, especially those with disabilities, because all of us are equal on that we come from different countries or have a different color. Gracias, Julen. I la Danae. Thank you, Julen. Now Danae. We'd like these programs to be present in more countries because children, boys and girls, could learn what we have learned through sports. It is important that boys and girls continue with these projects so that they can learn and take energy by playing, having fun through sports and being better persons. I would like to thank the four of you. You can join your friends. Well, as you know, UNICEF is the agency of the United Nations for children, working in 190 countries and territories, working to favor the rights of children, focusing their efforts with those that may be more vulnerable or also with social exclusions. They have many allies, amongst which we have Barcelona Football Club. And we should now listen to Mr. Anthony Lake, the Executive Director of UNICEF. You have the floor, sir. Vull saludar primer els petits. I'd like to greet all the children, first of all. Thank you very much, Lara. And Josep and Jordi and everybody, all our friends at Barcelona and at the foundation. It was an incredibly happy day to be at Camp Nou, which I watch on television all the time, wishing I was here to be signing up again with our friends at Barcelona. If only the players were here, it would be perfect. I did watch the rerun last night on your television station, cheering away against Arsenal. It was a wonderful result. And thank you for all the young people who are here. It's wonderful. We all know about Barca's successes on the field, including 2-0. Did I mention beating Arsenal? Yes, I think I did. On the field is wonderful, and indeed, not just that Barca wins, but how Barca plays the game. Seriously, on Tuesday, I gave a speech at the United Nations on how the United Nations needs to work together. And I referred to Barca and how the team passes wonderfully, doesn't matter so much who scores the goal as that they pass beautifully and then somebody scores, which is the way the United Nations has to play, the various agencies have to play with each other. Also, so you're an inspiration to all of us on how you do things. But less well known and very, very important is what Barca does off the field as well, including in this wonderful partnership. Over the last 10 years, we have together reached 1 million children and touched 1 million children's lives. An infant in Swaziland who's getting an early HIV test, which could save her life. A girl in Malawi who's getting counseling at a children's corner center there, a Brazilian child with a disability who is in school and playing sports with the other students. Children in China and Ghana with sports kits that came from our partnership. An adolescent girl in South Africa who is getting the skills and a career experience that she needs through the TechnoServe project there. I could go on and on. So my joy at the success against Arsenal, I mentioned once again, is also even greater because when I think of all the joy that we should take in all the children's lives that we have reached and changed. As we extend the partnership now, which is a great thing to do, we hope to reach still more children. And we calculate that it will reach
1.8 million children over the next years, children in Ghana and Brazil, South Africa, China as well, with HIV/AIDS programs, with education, with an opportunity to play sports for the sake of their bodies and their minds, for their hearts and for their heads, and for every one of them, a better future because of Barca. As a sports fan and as a Barca fan, I love seeing the UNICEF logo on the backs of the shirts of the Barca players after they have scored an elegant goal, and I can hear over my television set the announcer yelling, "Goal!" And then last night, "Messi, Messi, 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 Messi." It's so wonderful. Those goals flow from a beautiful set of passes. And our partnership is, in my mind, just as beautiful as those passes, as we play together and work together and create so many wonderful results. So from the bottom of my heart, let me say two words, muchas gracias, or actually two other words, muchas gracias. Thank you. Gracias, senyor Lake. Thank you very much. Abans de procedir a la signatura d'aquest acord de renovació i ampliació de l'aliança amb l'UNICEF, escoltarem les paraules del president del Futbol Club Barcelona, el senyor Josep Maria Bartomeu. We'd like to listen to Mr. Josep Maria Bartomeu, the president of Futbol Club Barcelona. Bé, bon dia. Good morning. A tots vosaltres. All of you. Gràcies per estar avui aquí en aquest acte. In this tan transcendental such an important event for Barcelona Football Club. Anthony, thank you for your support. Carmelo, muchas gracias. Carmelo. Merci. Gerard. Merci beaucoup, Yana. And Anna. Estàs, Anna. Estàs aquí. What are you? You're here. Gràcies pel vostre suport constant. Constant support. Que seguirem. Un suport que volem seguir. Something we want to expand into the future. Ja que avui tenim aquests convidats tan excepcionals, vull parlar amb ells, vull dir-los que la família del Barça, la família barcelonista, considera aquest acord que vam signar ja fa molts anys, un dels millors acords de l'història del Barça. Un acord transcendent. És un gran títol que el Barça guanya cada any, que el Barça s'esforça cada any i que el Barça intenta arribar a tothom i que sigui un títol pels nens, just pels nens. Aquest championship, the UNICEF championship, és per a vosaltres. Però és pels nens. I això és quelcom que no és un fet que s'ha produït fa poc, sinó que és un fet que avui en dia fa aquests 10 anys. Actually, it's something that happened 10 years ago, and I'd like to thank President Laporta for his initiative. I'd like to thank Mr. Sander Rossell for his support, his constant support in this project, in this agreement. I'd like to thank those of you who were at the beginning of this agreement, who were committed to the Fundació, of this partnership, Jordi Cardoner, all the members of the Barcelona Football Club Foundation, all the patrons, because we and you are all aware of what we are signing, what we are doing, because this is good for all the children in the world. Barcelona Football Club, with our commitment, has a global commitment. We are a global football club, and we have a social commitment full of social awareness, and we want to continue with this awareness. Mr. Lake talked about goals, about the stadium, about this wonderful stadium we have. In the field, we want to be the field. We try to be the best in the field. Difficult, but achievable. But outside of the field, things are very serious, and we are very serious, and I'd like to tell the UNICEF family and Mr. Lake, as its representative, that you have in Barcelona Football Club a strong ally. We will renew this alliance, as we just said. We will renew it because els socis del Barça tenim aquest motiu, tenim aquesta forma de pensar. Think this way, are committed, we want to reach all the children in the world, and as a club, we want to continue being the club that all children admire,
i que al final sigui el club doncs, que fa quelcom més que jugar a futbol. Else, not just playing football, but doing Sabem que la infància és una franja d'edat doncs, molt complexa Children, pels nens. És una franja d'edat on l'esport és fonamental per la seva formació, és fonamental pel seu creixement, i en aquest moment doncs, el Barça doncs, volem portar aquest gra de sorra el volem portar with our actions, perquè, com dèiem sempre, i ho fem fa temps, creiem en els somnis, creiem en els somnis, i els somnis doncs, són aquests, els somnis dels nens, que també són els somnis dels grans, però els dels nens. I aquests somnis, doncs, que hi creiem, volem que a poc a poc es facin realitat. I realitat to come true, és el little treball by little. Diari. And per això, this is what we need to do, torno a dir, daily work, repeteixo les paraules effort, que tots hem dit al llarg d'aquests 10 anys, and would like to volem ser what we have nens, just però no volem said for the last 10 years. Sinó we want to be next to our actuant. Children in the world, not by just saying, but by doing. We've been acting volem, for the last 10 years, actuació, but we want to improve doncs, our actions. Avui, that's why tan important. Tan important we are aquests going to sign que this agreement, són el territori dels nens, this partnership. Els seus somnis, their els dreams nostres, i per tant, els hi devem become our dreams, en els nens del món, and tant com we are moltes gràcies, felicitats per aquest acord que signem avui, aquesta extensió, i felicitats a tothom, a tots els culers del món, que sé que estan avui orgullosos que pertany a un club que surt pels nens i que ningú li digui aquest commitment, that commitment, Antoni, will continue for the future. Gràcies, senyor Bartomeu. Thank you, Mr. Bartomeu. Ara sí, arriba el moment d'escenificar aquesta renovació i ampliació de l'aliança entre el Barça i l'Unicef. Ho farem amb aquest contracte que tenim aquí i que cal que signin totes les parts. Per tant, demanem en primer lloc que ens acompanyi per signar el senyor Carmelo Angulo, president de la Fundació Unicef Comitè Espanyol. Senyor Angulo, li cedeix el bolígraf. Una signatura ben gran, muy grande, a l'altura d'esta aliança entre el Barça i as big as the alliance we have between Barcelona Football Club and UNICEF. Convidem el senyor Jordi Cardoner, vicepresident primer del Futbol Club Barcelona, també que faci la seva signatura. Will, sign this document as well. El senyor Anthony Lake, director executiu de l'UNICEF. I convidem el president, Josep Maria Bartomeu, a completar aquestes signatures. Football Club Barcelona, the last person to sign. Farem la fotografia amb les quatre signatures i els quatre representants, en aquest cas, d'aquest acord entre el Barça i l'UNICEF, que ara també reuniran les seves mans en una mostra d'unió entre totes dues entitats. As a proof of their commitment. I ara convidem a tots quatre que ens acompanyin aquí a la primera fila perquè farem la fotografia també amb els infants darrere. De la Junta Directiva i els representants.
Convidem que ens acompanyin també damunt de l'escenari la resta de membres de la Junta Directiva del Barça per completar aquesta fotografia de família, així com els representants de l'UNICEF que són avui en aquest estadi del Camp Nou i amb aquesta fotografia final de família que exemplifica aquest acord de renovació i ampliació de l'aliança entre el Barça i l'UNICEF. Donarem per finalitzat aquest acte. El Barça i l'UNICEF, doncs, que continuaran durant 4 anys més vinculats i ballant totes dues entitats pels drets dels més petits. Amb aquesta fotografia, doncs, acomiadem aquest acte. Gràcies a tots per la vostra assistència i fins la propera.